quando sono mirata a cercare. Evidentment per nosaltres na Cata Coi és un referent de l'esport femení, és un exemple a seguir per tots aquells que vulguin fer esport, però sobretot per nosaltres el que és un orgull. És un orgull per tots els marratxiners i marratxineres i per tant no podia ser d'una altra manera que avui el camp de Son Caulelles es digués Son Caulelles Cata Coi Lluc. Jo crec que és de justícia per el que representen en aquest i també per la intenció d'aquest equip de govern de fomentar el que és igualtat i el que és també l'esport femení. Bueno, contenta ja d'estar aquí, crec que mai poder estar agraïda en plan de tot el que m'estan fent, de molt contenta. Aquí he jugat des que tenia 5 anys, o sigui que per jo encara estic un poc en xoc perquè és una responsabilitat molt grossa, però molt contenta. És com t'he dit, al final no t'ho creus perquè has viscut aquí tantes coses, campus de matins, hores baixes, entrenos, tornar... I bueno, però al final, quan t'he dit, això és un poble, crec que tots som aquí una petita família i m'aquest amb això, no? Que tots som una petita família i això, pues, bueno, és una cosa més, però m'aquest amb el poble, amb el semestral i amb tot.